Hola, soc la Xènia Ferreres, castellers de Sabadell, i avui és la nostra primera actuació de temporada. Actuem a la plaça Santa Madrona, al Poble Sec, i pujaré de terça en el Cert de Cera. Hola, és la càmera pel castelloscopi. Hola, que gravarem tot el castell. Que divertit. Vaig pel 4 per aquí. Intenta no quedar-me els peus. Vale. Tu col·loques i si cal el... Sí, Jo et col·loco i si cal et col·lem a sobre, vale? vale. ¿Has visto? Sí, en vivo y en directo. Que no mostres? No, anem amb la Clàudia. Vale, llavors l'Ariadna no va parlar. Ella va per l'altra regla. Això, ens han separat. Ella va pel 3. Ai, Gala? Estàs molt trista perquè s'han separat. És que el 4 m'han separat, vaig a l'altra banda i ells l'Adrià junts. El trio l'han separat. Amb el bonic que era. ja, però... Veus, ara va pitjor el 4 perquè no l'hem vist. Claro, serà per això. I el segon del 3! Perquè gravarem el castell. No vagis molt de dreta. Bueno, intenta no passar-te. Qui portem de dos? Espera. Vinga, Pere, Ah, són aquelles ulleres del que graven. Aquí? Exacte. Molt bé, Pere. Així m'agrada, estàs molt informat. Querol, què dius? Querol, bé? Bé? Vinga, som-hi, terç, del 4! Ja pots somriure. Jo pensava que anava d'aquí. Vale, perfecte, aquí. Bifo, ven! Ave! Vale. Una mica al cap, Galis. Merci.
molt tranquil. Molt bé, Pere, aquesta pujada. Millor que l'assaig.